Què? Que des d'aquí et mates, tu creus? Home, sí. Bueno, pues... Ja saps el que toca, no? Sí, ho faig? Vinga, va. Va. Que vam pensar... Jackass, toma uno. Eloi, un personatge peculiar. Activador de sensors per comprovar cap a on va. Veieu, tot boig en la seva essència. Sí. Observeu les ànsies que té perquè s'obri la porta. No pot esperar, sí. L'ascensor ha picat però no arriba. L'ansietat comença a fer-se notar en la seva persona. Això és el que provoca la desterració de la gravació. Txan, txan, txan. Vinga, doncs,